Times New Roman o Arial. Són dues de les lletres que més utilitzem quan escrivim a l'ordinador, però aviat ens haurem d'acostumar a una de nova. És la Lullius. I on ha nascut? Doncs en aquest bressol en forma d'ordinador d'aquest estudi de Palma. El seu pare és un menorquí de Ferreries de 28 anys i l'acaba de presentar a un congrés internacional a València. Amb aquesta lletra ha reinventat la típica tipografia gòtica i ho ha fet per homenatjar la figura de Ramon Llull. No m'he limitat només a calcar, per dir-ho d'alguna manera, a calcar aquelles lletres, no? Sinó que m'he limitat una mica a reinterpretar-les per posar-les al dia, no? Per poder-les utilitzar, és a dir, per jo poder escriure un text i que la gent el pugui llegir i el pugui entendre. Ja ha creat unes altres 6 tipografies completes. Una d'elles l'ha batejat amb el nom de Concu i l'altra amb el títol de Crespell. Fer una tipografia és un procés molt llarg, molt laboriós. No és algo que diguis, mira, tinc una idea, la faig i en 2 capvespres ho tinc fet. És un procés que dura anys, tant el propi disseny de la lletra com molt d'aspectes ja més de tècnics de programació. Per exemple, l'espai que hi ha entre la I i la A no serà el mateix que entre la I i la U, i així successivament en totes les lletres. Ja s'han dut molts guardons com els Premis Anuària de Disseny Gràfic Espanyol. Són els fruits d'un illenc que podria escriure el seu nom en lletres d'or a la història de la tipografia. Respectant una mica els originals de l'època, i quan